La plataforma logística humanitària que Creu Roja té al polígon de la Pobla de Claramunt ha rebut el voluntariat d'una vintena de treballadors de l'empresa Unilever. Durant tot un dia, el personal d'aquesta empresa d'alimentació i béns de consum ha col·laborat amb l'organització del magatzem, tot fent paquets de classificació d'una donació que hi va haver de sabatilles esportives. Unilever és propietària de marques com Frigo, Rexona i Knorr, entre d'altres, i té diversos programes de voluntariat a través dels quals els seus treballadors poden dedicar hores de feina a diferents projectes. Entre les entitats que reben aquest voluntariat hi ha la de Creu Roja. Som voluntaris d'Unilever, que és una companyia que té la seva seu a Viladecans, i dins de la companyia realitzem moltes activitats de voluntariat i últimament hem estat des de que la nostra seu està a Viladecans hem realitzat moltes activitats amb la Creu Roja de Viladecans, però avui hem volgut anar una mica més enllà i per això hem vingut aquí a la Pobla de Claramunt a visitar la plataforma humanitària de Creu Roja per poder veure quines són les tasques que estan realitzant aquí. Primerament hem fet una part teòrica en la que ens han explicat quina és la labor que s'està realitzant aquí i un cop acabem aquesta primera part teòrica podrem participar creant nosaltres mateixos les caixes d'ajuda de primera necessitat que es realitzen aquí, perquè són unes caixes amb aliments, productes de cura personal i cura de la llar, molt bàsiques, que són per poder-les distribuir ràpidament allà on es necessita. Llavors, avui el nostre voluntariat estarà en crear aquestes caixes per poder distribuir-les. Un dels voluntaris de Creu Roja Noia fa tasques al magatzem de la Pobla, explica en què consisteix aquesta formació. Un magatzem internacional, que aquest magatzem sovint es mou quan des de Suïssa, que és la Creu Roja efectiva, des d'allà ens diuen que tinc que carregar tants trailers o tants contenidors per enviar-ho allà on sigui. En aquest moment hem carregat uns contenidors amb tendals i equips de purificació d'aigua per enviar a les últimes inundacions que hi ha hagut. N'hi ha una altra cosa, aquell magatzem es mou molt poc, però un cop s'ha buidat, des de l'Internacional, des de Suïssa, ens envien els articles que hem usat i els reposem i aquí es queda, de moment, el magatzem tranquil. No hi ha moviment simplement que quan és una resposta internacional. Recordem que la plataforma logística humanitària de Creu Roja a la Pobla és el magatzem de referència de l'entitat quan hi ha catàstrofes naturals o emergències de tota mena arreu del món. El magatzem també serveix per subministrar productes bàsics a les seves seus territorials de tot Catalunya per ajudar les famílies en risc d'exclusió social.